La temporada 2012-2013 del Teatre Nacional de Catalunya per mi és especial perquè com a director artístic del Teatre Nacional és la meva última temporada. Per tant, a grans trets, el que hem volgut fer és una cosa prou insòlita en els 15 anys, 16 ja, d'història del Teatre Nacional, que és fer 4 autors joves vius a la Sala Gran del Teatre Nacional de Catalunya. Albert Espinosa, Marc Rossich, Jordi Casanovas i Pere Riera, 3 dels quals han passat pel projecte T6 en altres temporades, i Marc Rossich l'hem tingut com a dramaturg aquests últims anys, seran els encarregats de dur 4 brillantíssims textos a l'escenari de la Sala Gran. Paral·lelament també a la Sala Gran tindrem un gran espectacle de dansa amb Philippe Decouflé i un espectacle d'un autor també viu però universal, que és David Hirson amb La Bet, un gran homenatge al teatre protagonitzat per Anna Lizaran, Jordi Buixaderas i Abel Folk, que dirigiré com a primer espectacle de la Sala Gran. Inversament a la Sala Petita el que hem fet és posar-hi tots els espectacles, diguem, de tall clàssic. Comencem amb un Macbeth de Shakespeare amb direcció d'Àlex Rigola, continuem amb una de les que serà les sorpreses de la temporada, el Ball de Titelles d'un autor no prou conegut a casa nostra, però interessantíssim, que es diu Ramon Vinyes. Després tindrem un Ibsen, l'últim que va escriure abans de morir, Quan despertem entre els morts, un títol prou revelador, i finalment tindrem Rossinyol, el nostre gran autor de repertori, però amb una obra poc coneguda, Llibertat, amb direcció de Josep Maria Mestres. I això ho rematem amb l'últim espectacle de dansa de la Sol Picó, que coincidirà quan a la Sala Gran tindrem el Philippe Decouflé. A la Sala Tallers trobarem espectacles d'altres disciplines. Comencem amb un grandíssim espectacle internacional de circ, Donka, un espectacle que es va fer en homenatge a Chekhov, però és un espectacle de circ, de dansa aèria, preciós, amb una estètica meravellosa. Després tindrem Rast, de la companyia Maduixa Teatre, valenciana, pels més menuts, també un espectacle de dansa i de pintura, molt màgic. I després tenim El viatge a la lluna, un espectacle que el dramaturg Pau Miró ha vestit a partir de l'obra de Montsalvatge i amb escriptura també de l'Espinàs. Un espectacle en el qual Albert Guinovart també ha fet una gran part de la partitura. I finalment els 3 T6, com cada any, tindrem aquesta vegada en Jordi Faura, amb Groenlàndia, la Helena Tornero, amb No parlis amb estranys, i finalment aquesta parella de gambarrets, que són el Nau Albet i el Marcel Borràs, amb una història al·lucinant, el títol de la qual és molt complexa, però una història que va de robatoris a bancs. Això és tota la temporada del Teatre Nacional. Tenim espectacles internacionals, autors clàssics, però sobretot i fonamentalment el que tenim són 9 autors contemporanis, 4 dels quals a la Sala Gran del Teatre Nacional de Catalunya. Això és tot.